La Policia Nacional ocupa un dels 5 mòduls de les casernes i un cop s'acabi el desplegament dels Mossos d'Esquadra encara ocuparan menys espai, ja que redueix el 70% dels efectius de la Policia Nacional. Per això l'Associació de Veïns demana al Ministeri de l'Interior poder utilitzar l'espai restant per ubicar-hi els equipaments que manquen al barri. Próximamente vamos a tener la semana dentro de pocos días, vamos a tener ya una entrevista con el alcalde de Barcelona para hablar del tema del cuartel. Queremos que el alcalde se moje, nunca mejor dicho, y que ya inicie los contactos y las conversaciones con el Ministerio del Interior a fin de que se proceda a unas negociaciones con el fin de resolver el problema. Bien el alcalde o bien el consistorio. Vamos a pedir al resto de las fuerzas políticas que se sumen a esta petición para respaldar la iniciativa que pueda tomar el alcalde. Si evidentemente el alcalde no toma, pues nosotros tenemos previsto asambleas próximamente y tomaremos las actitudes que correspondan. En les properes setmanes, representants de l'Associació de Veïns s'han de reunir també amb la consellera d'Interior, Montserrat Tura, per demanar-li que doni suport a la seva reivindicació públicament. Per altra banda, els veïns veuen amb bons ulls la proposta de l'associació perquè al barri hi falten equipaments i perquè a la zona no hi ha solars on se'n puguin construir. Tot i això, l'Associació de Veïns vol deixar molt clar que no volen fer fora els cossos de seguretat de les casernes, ja que el seu projecte contempla que a les casernes s'hi faci una comissaria de barri.